cau bé. L'alcalde fa un recés en la seva frenètica agenda electoral, apropant-se a una parada de gelats. Salut, senyors! Molt bon dia, senyor alcalde! Bon dia, senyor alcalde! Què hem de fer? Bé, els hi venia a demanar el vostre vot. Que em votaran? Oh, i tant! No diem pas res més que això. Votarem a l'alcalde! A casa no es parla d'altra cosa només del vot per l'alcalde! I li diré més, senyor alcalde! Al matí, quan ens llevem, abans de dir-vos bon dia, què diem, Lídia? Votarem a l'alcalde! Moltes gràcies, senyors. És que vostè s'ho mereix tot, senyor alcalde! I tant si s'ho mereix tot, senyor alcalde! Perquè vostè és l'alcalde més fill de puta que hi ha a la cap puta! Corrupte! Lladre! Lleig! Sinvergüenza! Que la mare va venir d'esquena per no haver de veure't, podrit! Sembla que aquí tenim una simpàtica per... Simpàtica? Diu simpàtica! Simpàtica? Tenim més mala llet que la Soraya! Sai, tu Santa Maria! Què fas amb això? Treu això d'aquí! Fot el camp d'aquí! Bé, veiem una parella descontenta davant... Ara li fot descontenta! Descontenta, dius? Fins als collons, vostè! Senyora, quines són les seves queixes? Bé, què t'he dit jo? Treu això d'aquí! Que ets sorda o què, collons? Bé! Aviam, jo els prometo que si segueixo en el càrrec, els hi baixaré els impostos tant com vulguin. No voldria pas un gelat, senyor alcalde? Bé, si s'empenya amb si, posi'm el seu millor gelat. Lídia, posa-li el gelat especial d'aquí la guixa, que qui no el tasta ni caga ni pixa. Això sí que m'agrada, donar nom al poble, fer país, molt bé, home. Ja ho veuen, l'alcalde amb el seu obert caràcter populista s'ha posat a la butxaca aquesta parella de... Moltes gràcies. Són 1.237 euros. Collons. Si és clar, deu ser molt bo aquest gelat. És el que ens cobres cada any d'impostos. Trosta, tita, l'empotes! Us molesta que no fumi? Senyores, senyors, perdoneu que us digui senyors, però és que encara no us conec prou bé. El meu nom és Juan Ojeda, sóc un representant de cantants i actrius, encara que de moment no he representat mai a ningú. Però tinc un bon amic que em vol ajudar perquè el negoci em vagi més bé. Juan, mira, aquí tens l'adreça on trobaràs la meva amiga. És una dona molt coneguda en el món de l'espectacle. Es diu Jasmine Jackson. Aquí la trobaràs, a l'hotel aquest. Ho entens, Juan? Això ho entén un nen de 5 anys. Hi ha algun nen de 5 anys entre el públic? Bé, el millor que puc fer és reservar una habitació per aquesta nit. Mai se sap. La, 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 la. Bona tarda, voldria una habitació per aquesta nit? Sí, senyor, són 50 dòlars. 50 dòlars. Aquí els té, no cal que us compti. La, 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 la. Senyor, aquí n'hi ha 40, en falten 10. Ja li he dit que no calia que els comptés. En falten 10, en falten 10, en falten. Senyor, faci el favor de treure immediatament la mà de la meva butxaca. Perdó, senyor, però és que tinc un traje igual i per un moment pensava que eren els meus pantalons. Aquí té els 10 dòlars. Molt bé, senyor, aquí té la clau. Habitació número 16. Habitació número 16, molt bé, gràcies. Què passa? Que elegància de cavall. Yeah.
I avui he noticiat el seu adéu. Pau de Déu! Me cago en Déu! Però si el vaig trobar! I, senyora Dolors, s'ha tret un bon mort de sobre! Mai millor dit, senyora Garcia! Mai millor dit! És que mira, per què li dic? No és només que fos coix, no? Senyora, aquests comentaris... Calla, tros de titol amb potes! És que, a més, era lleig! I de repa! I brut! I putero! Això de putero, mira! Anava... Digue'm. Va, deixa el mòbil. No, un segon, que estic fent plans. Va, deixa estar els plans per una altra estona. Vinga, estigues un rato per mi, va. Ai, ara no. Va, no, vinga. Va, deixa estar això. No estàs mai per mi. Ai, Manu, però posa-te'l ja. Encara no, espera una mica. No vull esperar més, posa't ja. Ah, d'acord, bueno, vale. Espera un moment, que ara no ve... Encena un moment el llum, sisplau, que no... És que això no... no sé com... Diria que va al revés, eh? Què coi, això va així, el problema és que... Ai, que ets en contacte, porti, jo t'ho faig jo. Hòstia, això... Bueno, això... Això està impossible, eh? Espera un segon... Mare! Això és més cosa del teu pare. Xavier! Vine! Estic mirant el partit, home, que no puc anar-lo tranquil. Vine, aviam si ajudes a anar l'amic de la nena, que se li ha encallat. S'ha trencat? Era l'últim que ens quedava. Tranquil·la, nena. Caminant al partit del teu tio Miquel, que ell sempre em porta una final. Miquel! Què passa? Vine! Com el Quiló? Sí, però tens en un problema. Què passa? Us he trencat. És el tio dels teus. Ah, dels meus? Sí. Anatòmics i mestries! Què ho voleu? Aviam. Però on voleu que el posi? No tinc gens. No? Va, anem a veure el futbol. Ha quedat sobre crostes. Ah. Anem, avi! Anem a veure el futbol, que aquí han quedat sense antena. Ja, que... Gelats, me cago en seu! Gelats, nen! Gelats! Hola, Teresa, maca! Teresa, maca, què hem de fer? Com esteu? Hem de dir bé. Qui és aquest? Us presento el Ricard. Són el Noel i la Lídia. És el meu nòvio. Encantat.
Aquest és el teu nòvio? Nena, a mi m'agradava més el Dantes, eh? Oh, i tant! En Llorenç, ben maco que era! Oh, i trempat! Sí que era trempat, sí? No, vull dir que anava trempat tot el dia! Oh. El llit era una fiereta, eh? Sí. Però ara estic enamorada, Lídia. Oh. Nena, ja pots estar arruïada enamorada, perquè mira que arribes a ser lleig, fill meu. Oh, lleig. Lleig, lleig. Lleig no. Lleig. A veure si el veig. A veure, a veure. No, és mal fer. Ah. Bona tarda. Bé, bona tarda. Ai, perdó. Lorina. Sí, deixo allà la taula i ja ho agafarà la Carmina. Deixo-ho aquí sol, sí. Molt bé, passo bé, eh? Ai, perdó, eh? Perdó. Nena, no em coneixes! No. Dona, va ser fa molt de temps, però bueno... Bueno, potser sí. Sí, dona, sí. Què tal? Com estàs? Molt bé. I tu? Què fas per aquí? Doncs res, ja ho veus, i tu? Tant he canviat? No, dona, per què ho dius? Oi, perquè fa un moment no m'has conegut. Ai, perdona, però és que no comptava trobar-te aquí, saps? Tu no has canviat, eh? Gràcies. I què? Què has fet de la teva vida? Bé, segueix tot igual. Sempre tan xerrameca, tu? Sí, eh? Fa molt que has tornat? D'on? Doncs d'allà. Sí, no. Bé, m'ha fet tanta il·lusió de veure. Sí, també, també. Ara has de marxar perquè m'esperen. Fes. Però, ai, m'ha fet tanta il·lusió. Escolta, una abraçada, no? Sí, va. Ai. No, no. Ai, bueno, fins una altra, potser, eh? Potser sí, potser sí. Ai, que m'ha agradat. Potser sí. Adéu, Encarna. Adéu. Adéu. M'ha dit Encarna, m'ha ben confós. I jo, la veritat, no sé pas qui era. A veure. Juan. Bueno, què tal, què tal? Què m'explica? Pues yo he venido porque hace 3 meses que tenía ahora pedido al médico. I en estos 3 meses he tenido dolor en el hígado. Han sigut constants, intermitents, forts, suaus? Sí. Estic una setmana con el hígado fastidiado. I què li va passar? Sí. Y ve que me dieron galufo para comer. Yo no como galufo. ¿Qué? Galufo. ¿Galufo? ¿Qué es galufo? Galufo. ¿Qué es galufo? Galufo es lisérdo. Lisérdo. Lisérdo? Sí, li botifarra, lisérdo. Ah, porc, porc. Li porc, sí, li porc. Pues se ve que me dieron galufo y... Yo no tomo galufo, yo no como galufo. Pero estoy bien, ¿eh? Me dieron unas pirifenas. Dice un amigo, me dice, toma pirifenas. Tome pirifenas y le quitaba. ¿Qué diu que s'ha pres? Pirifenas. ¿Y es? Uno sobre que se hace con agua, te toma y quita. ¿Ha tingut mal a l'esquena, també? Ah, entonces, esto hace 2 meses, ahora estoy bien, joder. ¿Y qué le fa mal, ahora? No, joder, estoy bien, joder, pero como tenía la hora pedida desde hace 3 meses. Pensado, pues, voy aprovechando. Aprovecho que tengo la hora, la aprovecho, joder. O sigui, que m'està dient que no li fa mal res, però vostè ve aquí... Claro, joder. Au, va, home. No toque el botón, eh? No toque el botón, eh? No toque el botón, eh? Porque si tú no me llamas cuando yo estoy malo, joder, ahora que me toca la hora del médico, te jodes y me escuchas. Yo trabajo y pago el seguro. Ja li he dit que jo no tinc temps per perdre. Ho entén o no ho entén el que li estic dient, home? Ah, otra cosa. Sí, otra cosa médico, otra cosa médico. Què passa? Que... Me tienes que hacer la baja. ¿La baja? Sí, ¿qué pasa? No, es que yo... Que yo no me veo, eh? Si tens problemes a la vista, també. Ah, vista buena, jo. Pues? Si jo no m'hi veu, eh. No s'hi ve? Què? Què no s'hi ve? Jo no m'hi veu... Jo no m'hi veu trabajando, eh. Ah! Carmena, sisplau. Doni-li un paracetamol a aquest senyor, a veure si li arreglem lo de la vista i que vagi tirant. Vinga, va. Ah, tu tienes mucha cara, eh. ¿Tú qué te crees que tengo tiempo para perder aquí, eh? ¿Tú crees que tengo tiempo para perder ahí? Jale, pollas. Taca.
Toca que li botona. Jalapotes. Tingui. ¿Y tú qué? ¿Cada tomar cada cuánto? Ahora lo puedo tomar. Cada 8 horas. 8 horas. Sí. Perdona, això. Tingui, aquesta és la recepta de la senyora Maria que la vindrà a buscar. Narcís Rimbau, per favor, indiqui el pecat comès. No l'he entès. Repeteixi, si us plau. Adulteri. Adulteri. Ha seleccionat adulteri. És correcte, senyor Rimbau? Sí, sí. Si és amb homes, marqui l'1. Si és amb dones, marqui l'2. Ha marcat l'1. Homes. Ha marcat 1 i 2. Homes i dones. Ha marcat 2. Dones, si us plau, per poder determinar la seva penitència, indiqui al teclat el número de dones amb les que ha comès adulteri. Una. No funciona. Una. Ha comès 11 vegades adulteri. És correcte? Anul·lació, anul·lació, anul·lació. He dit una, una, una! Correcte, Narcís Rimbau. El seu pecat és adulteri, comès 111 vegades. Esperi a que s'imprimeixi la seva penitència i recordi, si no la compleix, anirà directe a l'infern. És igualeta que jo. Sí? El meu nebot en canvi és igual que la meva sogra. De veritat? Sí, amb el que crida. Ui! Que perro! Són macos, eh? Quan tens nebots fa una il·lusió, eh? Bona! Així surten després. Què? Agüegó, rorró. Acaben de néixer. I què? Què vol, que els llegim el diari? No, però tampoc cal parlar-los amb aquest idioma d'idiotes. Agüegó, rorró. Per favor. Que ve a veure el seu nebó. Sí. Sí. Deu ser aquell d'allà que està jugant amb un nebó. No ens passéssim, eh? Que jo fins al moment no he faltat el respecte a ningú. No saben que els coneixements que s'agafen les primeres hores et marquen per tota la vida? I quins pensaments pensa donar-li vostè en el seu nebó? No sé, Verdaguer, Martí Pol, Salvador Espriu, Maragall, que coneixin la nostra cultura des del primer moment. Aquesta tia està molt malament, eh? Perdoni, infermera, em podria indicar quin és el meu nebó? Vidal, Vidal i Planes. Com? O què no és el meu nebot? Oh, què diu ara? Vidal, Vidal Pedrós. Però aquest? El meu és aquest. N'estàs segura? Ja tenia raó ja vostè. Destinat al desequilibri. Jo, estimadet, que encara no sé com te dius, et penso llegir un petit poema de Maragall. Estàs bé? Ai, no, vull que mereixi tant de bé. Bueno, va, va, som-hi. Lídia,
L'últim dia que manem gelats, eh? Sí, sí. Ens hauria de fotre vergonya amb el fet que fot. Torrons, torrons. Torrons a partir de demà, torrons. Torrons. Gelats, me cago en Déu! Vinga! Gelats! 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 Sí. No passa ningú, eh? Sí, tant. Sí. Tu! És el banquer que ens va enredar amb la hipoteca. N'estàs segura? No compli res, no. N'estàs segura que és del banquer aquell? Fins a les 3 de la tarda resto, eh? Jo diria, no sé, eh? Escolteu, molt bé. Ara, quan s'acosti, sí. No ho miraré més bé. Bona tarda. Bona tarda. Un gelat de vainilla, sisplau. Què dius? Un gelat de vainilla, sisplau. Què diu? No ho sé pas. Què dius que vols? Un gelat de vainilla, sisplau! No cridis, no cridis! Lídia, què et sembla aquest desgraciat? Per un gelat de vainilla! A veure si no són ganes de tocar els collons ara! Un gelat de vainilla! Imagina! Vainilla! Gelat de vainilla! Què dius? Que vols anar amb una illa? Ves una illa! Ves el Carib, si vols! El Carib, home! Tant, no toquis els collons, que aquí és tancat! És tancat! Sí! Doncs què hi fan aquí, vostès? Gratar-nos els collons! Sap què li dic? Que almenys nosaltres no enredem a ningú amb les hipoteques. Això mateix! Lladre! Ui, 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 us penso... Estrus! Us penso denunciar. Ah, oi, tant! Buitre carronyero, què us que faràs? Us penso denunciar. Ah, vés-te'n de la merda, home! Beneix! Ves a xerrar amb muts que no parla! Ximples! Que et toqui pel cul amb una canya escardada, imbècil! Saps què et dic? Encara que l'he tingut aquí a prop, no ho era! Jo diria que és aquell pobre... Era aquell pobre noi que ens va ajudar amb els preferents, em sembla.